El vot del poble és l'acte on les figures renoven el vot al poble al sant. Les figures ja estan a la plaça de l'església, esperant per fer unes ballades a Sant Agustí i renovar així el vot del poble. Moltes gràcies, ens veiem demà a la passada de fi de festa amb els 4 gegants.